Un denominador comú uneix les obres de David Invernón a l'espai L'estació és allà. És el color taronja, un color que acompanya aquest artista multidisciplinar des de fa molts anys. Diu que li fa de guia, de llum, i als espectadors possiblement els produirà també una sensació d'atracció. L'obra, particular, singular, que uneix diferents elements en principi inconexos, desperta certa curiositat, però a l'espectador ningú li explicarà el perquè. David Invernón és contrari als típics fulletons que solen acompanyar les exposicions i que descriuen o expliquen l'obra. Per ell és molt més interessant que l'obra en si sedueixi, sense explicació racional prèvia que pugui condicionar el públic. Jo sempre dic que suggerir és molt interessant perquè d'una cosa, que pot ser la vaga que passa, tu penses moltes coses, això et suggereix moltes coses. Tu sí que pots pensar, ostres, mira, igual ve d'allà una vaca volant, una vaca no sé què, una vaca amb una cosa a sobre. Això té unes suggerències. Clar, si tu ja descrius que la vaca va d'un lloc, ve d'un altre, del que sigui, tot això concreta l'explicació, l'argument concreta molt el que tu estàs dient i només és allò, perquè ja ho has dit i només és allò. L'altre és tot al revés, és plantejant allò pot cabre tot. A l'exposició, que es va inaugurar divendres a l'Estudi d'Art Jordi Aliguer, s'hi poden veure fotografies, litografies, una peça de dibuix, collage i pintura en volum. Invernón diu que l'elecció dels elements que inclouen les seves obres és aleatòria. És un perquè sí, però amb un treball previ darrere. Agafo objectes i elements de la infància, que ja conec, amb els que jugava d'una manera pensant unes coses i ara jugo d'una altra, o els caracteritzo, els vesteixo, els he passat al meu món, al meu filtre, aprofito per posar-los en l'entorn que tinc ara. Abans jugava d'una manera, ara jugo d'una altra amb una altra informació. Però hi ha unes eines i uns icones, unes referències, una cosa que és la mateixa. Llavors, això queda reflectit en moltes obres. Invernón, natural d'Igualada, ha treballat també en muntatges teatrals i performance i en prepara una per mitjans d'octubre on el menjar tindrà un paper destacat.